Bon dia, avui us vinc a mostrar la solució Space Life Professional i avui crearem un informe d'arquitectura. Primer anirem a la secció de templates i escollirem quin document volem realitzar. Aquí tenim la plantilla del document i ara gravarem l'àudio amb el qual completarem aquest document. Bon dia, vaig presentar la memòria tècnica del projecte Reforma Integral i Millora Energètica d'un edifici d'oficines a Barcelona, de data 15 de juliol de 2026, corresponent a l'àrea d'Enginyeria i Arquitectura, sent Jorge Fernández el responsable del projecte. L'objectiu és modernitzar l'edifici, millorar la seva eficiència energètica, adaptar els espais a noves formes de treball i garantir el compliment de la normativa vigent. L'abast contempla la redistribució interior, la millora de l'aïllament tèrmic, la renovació de fusteries, climatització, il·luminació i sistemes elèctrics, així com l'actualització dels sistemes de protecció contra incendis i accessibilitat. Queden excloses les actuacions estructurals del gran abast. Els requisits principals inclouen espais flexibles de treball, sales de reunions i àrees col·laboratives, utilitzant materials de baix manteniment, il·luminació LED, climatització eficient i sistemes de control energètic. El projecte complirà el Codi Tècnic de l'Edificació, la normativa d'accessibilitat i seguretat contra incendis. El termini previst és de 6 mesos. La metodologia es basa en la inspecció inicial de l'edifici, anàlisi de les necessitats, revisió normativa, desenvolupament dels plànols, coordinació tècnica i elaboració de la documentació final. La solució adoptada consisteix a renovar les instal·lacions principals, millorar l'aïllament tèrmic, incorporar equips energèticament eficients i reorganitzar els espais per augmentar el confort, la productivitat i la flexibilitat d'ús. Aquesta proposta permetrà reduir consums energètics, millorar l'experiència dels usuaris, complir la normativa i prolongar la vida útil de l'edifici amb una inversió raonable. La documentació de referència inclou plànols existents, informes d'inspecció, normativa aplicable a midaments, pressupost i requisits definits per la propietat. En conclusió, la solució proposada és tècnicament viable i està alineada amb els objectius funcionals, normatius i econòmics del projecte. Fi de l'informe. Una vegada guardat l'àudio, li donarem al botó Generate i completarà el document amb l'àudio. Una vegada creat l'informe, es pot exportar com a document Word, PDF o TXT i es pot treballar amb ell de totes les maneres.